del primer dia he estat orgullós del que heu fet. I avui, passa el que passa, vull que mantingueu el mateix que heu fet. Pelear, alçar el cap, unir-se, i passa el que passa, estaré orgullós de vosaltres. I vosaltres estareu orgullosos de lo que heu fet estos 4 anys. Així ningú equip queda campió. Vosaltres heu quedat campions. Ningú equip haurà aguantat el que hem aguantat nosaltres este any. Totes les desgràcies, tot això, i esteu així encara aguantant. L'únic que no vull és que es deixeu després, quan passen els anys, i que digueu, aquest partit haurà pogut fer alguna cosa, haurà pogut treure alguna cosa. Tragueu tot el que tingueu. Sigueu valents, sempre sigueu valents. I avui mos anirà de puta mare, vale? El primer equip del Sollana Club de Futbol es jugava avui davant el Silla la permanència en la seva tornada a primera regional. Al camp, concentració des del minut 1 i una bona resposta de l'afició que ha fet costat als jugadors durant els 90 minuts. El partit es complicava ja en els primers minuts amb un gol dels visitants. Pronte arribaria el segon i tant dins com fora del camp la tensió anava en augment. Un gol dels sollaners en els últims minuts donava esperances als locals, però el tercer no tardaven a arribar i amb el xulit final es certificava que el Sollana l'any que ve serà equip de segona regional. Però avui hi havia molt més que això a la torreta. Jordi Rivera Galeana, capità del primer equip des de fa 18 anys, havia anunciat la seva retirada. Afició, jugadors i cos tècnic l'han ovacionat a l'eixir del camp i en acabar el partit ja han fet un xicotet homenatge que han emocionat el jugador, recolzat en tot moment per familiars i amics. També podem fer l'entrega al nostre capità del seu braçalet que li correspon. Com a capità del Sollana Club de Futbol. Sempre seràs el nostre capità. Gràcies. Després de 20 anys, el capi penja les botes i diu adeu, almenys com a jugador, al que sempre serà el seu club.